dia molt especial, la veritat. Marxo molt content, tenia moltes ganes de jugar perquè per culpa de la sanció em vaig perdre els partits de Sabadell i per mi va ser una pena perquè com a bon terrassenc són els partits que m'agrada jugar, els derbis i tal, però l'equip em va dir que es ficarien a la final per mi i així ha sigut i estic molt agraït a tots ells, als tècnics i sobretot a l'afició, que avui m'han fet un homenatge de despedida doncs, molt maco.